dona 2 punts i un vector director de les rectes aquestes. Bé, tenim la primera recta, que és una recta que està expressada en la seva equació vectorial i ens demana que donem 2 punts. Doncs per començar ja tenim que aquest punt, que aquestes coordenades ja és un punt de pas de la recta R. Tenim el -2, 3. Per trobar un altre punt, el que farem serà donar un valor en aquest paràmetre. Doncs podem donar el valor del paràmetre t igual a 2. Podem donar el que vulguem. Doncs anem a calcular aquest punt x i quan el paràmetre val 2. Per tant, poso la t igual a 2 i ara calculem. Doncs ara, -2, 3 i aquí més 10, 2. I ara sumem i em queda -2 més 10, 8. 3 més 2, 5. Molt bé, ja tinc un altre punt, un punt B, de la meva recta. Aquí tinc el punt A i tinc el punt B. Ara resulta que, clar, si jo tinc el punt A i tinc el punt B, doncs el vector AB serà un vector director. Molt bé, doncs anem a trobar el vector AB. Doncs el vector AB serà final menys origen, doncs serà 8 menys 2 són 10. I 5 menys 3 és igual a 2. Ara, si ens hi fixem, per donar un vector director no calia fer tot això. Teníem suficient en agafar aquestes components. Però sí que veiem que aquest vector que ens ha donat el 10, 2 és un vector paral·lel al 5, 1. Per tant, tots dos vectors són vectors directors de la recta. Molt bé, anem a fer el mateix amb el següent. Doncs donem un punt, que seria aquest d'aquí, si ens en recordem. Seria el punt -3, 5. És un punt de pas. Ara podem donar un valor en el paràmetre t i trobarem un altre. Doncs podem donar, per exemple, el paràmetre pel valor igual a -1. Doncs anem a trobar. X és igual a -3 més 2 per -1 i és igual a 5 menys 4 per -1. En aquest cas, el paràmetre val -1. I ara continuem calculant. -3 menys 2, que dona -5. I aquí 5 més 4, que dona 9. Per tant, un altre punt de pas és el -5, 9. Ara el que volem fer és calcular un vector director. Per tant, el que farem serà, igual que hem fet abans, si això és el punt A i això és el punt B, doncs calcularem el vector AB. El vector AB és final menys origen. Per tant, final menys 5 menys origen menys 3, menys 3 és més 3, per tant queda -5 més 3, que és -2. I 9 menys 5, que dona 4. Si ens hi fixem, ens ha donat aquest vector, que és el 2 menys 4, però oposat. És l'oposat en aquest vector, és a dir, canviant-li el signe. Per donar el vector director d'aquesta recta, doncs només calia agafar les coordenades, les components, que estan expressades amb el paràmetre t. Això ho podem fer donant valors al paràmetre t per trobar punts
Fixem-nos que, per exemple, a l'equació vectorial, que és la primera de R, el primer punt que hem trobat és el -2, 3. Però d'una forma sensata el que hauríem de fer és donar un valor molt fàcil al t, de tal forma que tinguéssim càlculs molt senzills. Fixem-nos que quan el paràmetre val 0, justament estem en aquest punt, en el -2, 3. Per tant, donant el paràmetre 0, ens donarien un punt que seria aquest d'aquí, per si no ens en recordem que justament aquest és un punt de pas. Un altre valor que seria molt senzill seria el valor 1. Si ho féssim amb el valor 0 i el valor 1, justament ens donaria aquest vector d'aquí. És a dir, que encara que no ens en recordem de que això és un punt de pas i això és un vector director, ho podem fer donant valors molt senzills al paràmetre t, trobant dos punts i calculant el vector que va d'un punt a l'altre.